Fes una respiració profunda i posa la intenció de relaxar tot el cos. Inspira, expira, deixa que la teva respiració es calmi. Comença posant la teva atenció als peus i posa la intenció de relaxar-los. La planta dels peus, els dits, ves pujant fins a les cames, pujant pels turmells, relaxant els genolls i tota la cama. Inspira, expira i puja a la cadera, relaxant tota la cadera i els òrgans que hi ha a l'interior. Inspira, relaxació. Expira, alliberant totes les tensions. Segueix pujant cap a l'abdomen. Inspira per relaxar tots els òrgans que hi ha a l'interior. Expira tot allò que necessites deixar anar. I deixa que relaxi. Inspira l'aire al tòrax, inspirant calma a dins dels pulmons i del cor i expirant, deixant anar. Inspira i expira. Posa l'atenció a tota la teva columna i deixa que es vagi relaxant a poc, inspirant suavitat i expirant totes les tensions acumulades a aquesta zona. Relaxa el clatell i tot el coll. Deixant que l'aire vagi relaxant l'interior del coll. Ara relaxa la boca, la mandíbula, cada part de la mandíbula, que és un lloc on s'acumulen moltes tensions. Inspira i expira. Relaxa la llengua, les dents, les galtes, el nas. Inspira pel nas i expira. I deixa que la relaxació arribi als ulls, a l'interior dels ulls, que descansin. Relaxa tot el crani i el cervell. Inspira per aportar pau al cervell i a la ment i expira, deixant anar totes les preocupacions. Inspira, expira al teu ritme. Deixa que relaxin els cabells i totes les terminacions nervioses del cos. Els músculs es relaxen,
els tendons es relaxen, els ossos es relaxen, tots els nervis es relaxen i estàs en un estat de relaxació, inspirant i expirant. Segueix inspirant i expirant les vegades que ho necessitis. I quan sentis que és el moment d'acabar aquesta relaxació, fes una inspiració profunda per retornar a l'activitat i expira totes les tensions. Mantenint l'estat de relaxació, retorna a un estat d'activació si has de continuar el teu dia, o mantén-te en un estat de relaxació si has de posar-te a dormir. Quan ho sentis, pots obrir els ulls.